Teodor Llorente. Ma filla Irene. No sap ningú, ma filla ben amada, lo secret nostre que en lo cor guardí. Morta te creuen tots i soterrada, i encara vius i alenes per a mi. Vens amorosa encara tots los dies, com benèfica fada a mon capçal. Vens amorosa encara com solies, i em desperta ton bes angelical. Baixes a l'hort i culls les millors roses, tremolosa de goig i de plaer. I en la taula en què escric, lo ramell poses que ma cambra perfuma i tot mon ser. Te veig com fores, però més hermosa. S'han tornat raig de sol tos cabells rulls. Brilla ton front com alba lluminosa i claritat major ompli tos ulls. Te veig sempre pensívola i callada i sense dir-me res m'estàs parlant. Tot lo que vols ho llisc en ta mirada i tot és dolç i pur, tot és bo i sant. Te torna al món divina providència. Te dona el ser Montseny ensomiador. És il·lusió enganyosa ta presència? És verdader miracle de l'amor? Vius encara la vida que ans vivies? Visc jo la vida nova que vius tu? Només sé que et contemple tots los dies i que el nostre secret no el sap ningú.